Bé, jo voldria fer una proposta, que tampoc és una proposta novedosa, però a partir d'una reflexió veure com realment podríem agrupar forces. M'explico. A veure, la deriva de l'educació en aquests moments jo penso que té dues potes o dos objectius. Una, com tothom sap, la privatització. Això vol dir que es pugui fer negoci amb l'educació, que es pugui externalitzar, que l'empresa privada pugui manegar amb l'educació des de la perspectiva dels diners i del negoci. Això és la privatització, en fons. Aquest és un dels objectius i per això totes les retallades a l'escola pública, com més es retalli l'escola pública, més necessitat hi haurà de privatitzar i de que empreses privades entrin a l'educació i puguin fer negoci. I la segona pota, que és la que sovint ens oblidem més perquè és molt menys clara, molt menys palpable, és el control ideològic. O sigui, l'educació sempre ha sigut transmissora d'ideologia, tant si volem com si no volem. O sigui, no existeix una educació neutra, no existeixen continguts neutres, no existeix metodologia neutra, fem el que fem, sempre transmetem ideologia. En uns moments de polarització social com la que estem vivint i des que el neoliberalisme ha estat avançant, hi ha hagut un intent molt clar, cada vegada més avançat, d'apropiar-se de la ideologia que hem de transmetre en els futurs ciutadans i ciutadanes. Bé, front a tot això també hi ha dues maneres d'enfrontar-ho. Front a la privatització, contra les retallades, tenim totes les mobilitzacions que ja estan al carrer, que ja fa temps que s'estan duent, que és una exigència de les administracions perquè posin els diners a l'ensenyament públic, que calen, etc. No parlaré d'això perquè això ja està sobre la taula i ja fa molt de temps. La segona només es pot fer des de la resistència interna, des de dins dels centres. Què vull dir per això? Vull dir, partint de la base de que a les nostres aules nosaltres transmetem sempre uns valors i una ideologia i una manera d'entendre el món i una manera de saber com funciona el món, el que jo proposo és que des de tota aquella gent que estem a les aules i que no estem d'acord amb els valors dominants, siguem conscients de què és el que estem transmetent i mirem quines coses hem de canviar per poder transmetre'n unes altres. És una cosa que fa molta gent, que hem fet tots a les aules moltes vegades, que en algun moment això estava agrupat, hi havia gent que es trobava, feia programacions alternatives, feia experiències alternatives, etc. I això s'ha anat perdent i últimament entre les retallades, entre les avaluacions externes, entre els inspectors, les direccions, els informes, la quantitat d'hores de classe, etc., s'ha perdut la reflexió de què estic ensenyant, com m'ho puc ensenyar diferent, què vull ensenyar realment, què vull transmetre, què fa l'altra gent que està d'acord ideològicament amb mi i està davant de les aules, com transmetre als nanos la indignació contra la injustícia, com transmetre als nanos aquestes ganes de canviar el món, com transmetre als nanos que entenguin què punyetes és això del neoliberalisme, què passa amb els bancs, per què la gent ha d'emigrar, què són els immigrants, etc. O sigui, no estic parlant només dels valors ètics, que també, sinó una mica més enllà, que és que els nanos puguin entendre aquell món. La proposta en concret seria poder anar agrupant tot aquell professorat que té ganes de canviar des d'aquesta perspectiva la seva quotidianitat a l'aula per anar traspassant informació, fer intercanvi de material diferent, fer programacions diferents, fer trobades on la gent expliqui quines coses serveixen, quines no, per què han servit, etc. O sigui, la idea és només que a partir de la base que l'escola, des d'aquesta perspectiva, mentre sigui pública amb aquest sistema, com a escola no la canviarem tota, no podem fer una escola alternativa pública. És impossible, però sí que podem, a dintre de les nostres escoles públiques, que són heterogènies, agrupant-se tot aquell professorat que sí que té ganes de transmetre un tipus de valors, un tipus d'ideologia i preparar els nostres alumnes perquè demà siguin
solidaris i amb ganes de canviar el món.